spoiler, ara és, tu pots matar la teva mare i esquarterar-la, com el Sancho, o fer un spoiler. Està a la mateixa, al mateix nivell de criminal. Si una persona fa un spoiler davant d'altres, immediatament és la pallissa pel carrer. Doncs abans hi havia un sistema que era fabulós. Tu estaves veient dades, o estaves veient Verano Azul, que era una sèrie memorable. I tu no tenies feina, o aquell cap de setmana tenies un casament. Sortia una revista, Pronto, i posava Chanquete Muere. I hi havia unes revistes que seguien els col·laborats diaris i t'explicaven el que passaria durant tota la setmana. Imagina't això avui en dia. Per tant, us heu d'imaginar un món en què saber el final de les coses no només no era un problema, sinó que era un estímul.